Hernández per parlar-nos, com diu el títol, del moviment de dones i el moviment veïnal durant la transició, el cinturó industrial. Durant un període de, com podeu veure, doncs, molts anys, del 74 al 90. Tres lustres, claus i decisius, que d'alguna manera s'han estudiat, es comencen a estudiar des de perspectives en les quals el factor territorial, que és el fer ciutat, doncs ja no només hi ha el paper del moviment veïnal, sinó que hi ha els altres moviments, en aquest cas el paper clau de les dones. L'Eva Fernández, que és doctora en aquest treball, diguem-ne, d'antropologia social i cultural per la Universitat de Barcelona, autònoma, i va treballar una pila d'anys des de diferents perspectives personals. En primer lloc, perquè ella ve dels serveis a les persones com a infermera, diplomada universitària en infermeria, com a especialitzada, diplomada en especialitat de psiquiatria per la Facultat de Medicina. Per tant, té tota una base que del cos a l'esperit i el cos social o societat a través de l'antropologia. Doncs l'ha portada a fer aquest estudi, en el qual, a més d'aquesta trajectòria d'estudi personal, d'estudis i de tasca centrada en la medicina, hi conflueix una llarga relació amb els moviments i les organitzacions socials. I veureu que el títol sintetitza una trajectòria que aplega precisament les dues parts de dalt. No? Membre de la coordinadora feminista des del 78, després en el moviment veïnal, primer a Sant Antoni, després a la Barceloneta, sempre en vocalies de dones, recordeu la importància de les vocalies en aquells moments, projecte sense sostre, voluntària, cofundadora de la Plataforma per Defensa dels Menors Immigrats, col·laboració amb la xarxa Nou Barris Acull, presidenta de 2004 a 2010 de la FAP, de la Federació d'Associacions de Veïns i Veïnes de Barcelona, i en aquells anys també coordinadora de la revista Carrer i doncs impulsora dels quaderns de Carrer. Membre de l'Observatori del Tercer Sector, del Consell de Benestar Social de l'Ajuntament de Barcelona i de tot un seguit d'ens que, sobretot en el període doncs, dels anys 2000 a 2010, van fer d'Eva Fernández un referent en el moviment veïnal i de dones de la ciutat. I després ve la tercera onada, d'aquesta onada més dedicada a conèixer el cos i l'ànima de les persones i l'onada en els moviments, diguem-ne, urbans, ve una onada en la qual, doncs, esclar, ja fructifica en tot un seguit de publicacions, de les quals n'hi doncs, ha tant de dedicades a la seva pràctica, diguem-ne, clínica, com a la seva pràctica social, com finalment tenim que de tots aquests moviments acaba quallant doncs, el que és aquesta visió, aquest gran projecte que és una tesi doctoral que ens feia la impressió que ens interessava el museu per molts motius, però n'hi ha dos de molt especials. El primer motiu és perquè és una visió de la ciutat tal com és. Fixeu-vos-hi que diu aquí el cinturó industrial. És una cosa que, per sort, en aquest museu crec que hem evitat en tot moment la temptació dels límits municipals, perquè estem en una ciutat plurimunicipal i, per tant, la ciutat en què vivim diàriament salta per sobre d'uns límits que van delimitar-se en altres circumstàncies. I la segona, perquè precisament hi ha uns temes dels quals és molt fàcil parlar, però és molt difícil parlar bé.
M'explico. Costa molt encara, malgrat que ja comença a haver-hi estudis fefaents, trobar perspectives ben establertes i documentades i en clau històrica sobre aquests moviments urbans, veïnals, en els quals les dones van tenir un gran paper. No és casualitat que en aquests moments, doncs avui tinguem el goig de tenir aquí a l'Eva Fernández, doncs també coneixem en Marc Andreu i la seva tesi, o altres llibres com el que va fer un màster que hi havia a l'Escola d'Arquitectura, però tot això són, com us ho diria jo, són, crec jo, els feliços inicis d'una trajectòria que donarà molt de si. Amb l'Eva, a més, crec jo que tenim l'oportunitat de que aquesta perspectiva que ens eixampla el conjunt de la metròpoli ens la situa doncs, en un període que ella parla de transició, però que, com podeu veure, és una transició bastant llarga, de la qual jo crec que un dels trets d'alarma més importants, i això ja em corregirà al final, si no vaig ben encertat, és que sort que comencen a aparèixer aquests estudis com el seu, perquè si no, de la documentació existent no en quedarà ni paper ni llibreta. Perquè les institucions i les entitats veuen que allò són papers vells, no antics, i veuen que són coses que coneixen, per tant, no són excepcionals. I, per tant, jo crec que a partir d'això és quan la legitimitat que dona un estudi d'aquesta rellevància i d'aquesta envergadura permet començar a fer una cosa que avui, doncs, aquí, doncs em sembla que molts dels presents teniu clar, que és un autèntic, jo diria, moviment per la defensa dels documents escrits d'un període clau i d'unes entitats molt importants. I en això, doncs nosaltres també ens hi hem volgut implicar una miqueta, i per això doncs el museu, allà on tenim, doncs on treballem en alguns espais de la perifèria, sobretot a l'àrea de Llevant, estem molt pendents d'això. I va ser així com un dia parlant vam dir, escolta'm, a veure si escoltem l'Eva, i moltes gràcies per seguir. Bé, bona tarda, gràcies al museu per haver-me convidat i gràcies a vosaltres per haver afrontat les inclemències del dia i ser aquí. No? Bé, això, una mica el que deia ara el Joan, diverses d'aquestes coses que ell ha anunciat. No? Per una banda, parlarem d'aquest moviment de dones que es va produir tant a Barcelona com a la seva perifèria urbana d'una manera molt significativa i que tenen en comú un tret especial. És un moviment que es situa a la confluència de dos grans moviments que es van donar durant la transició, el moviment feminista i el moviment veïnal. I un apunt sobre el tema dels temps. Les persones que esteu avesades als estudis sobre la transició sabeu que la cronologia oficial de la transició comença l'any 75 amb la mort del dictador i acaba l'any 82 amb el PSOE guanyant les eleccions a nivell estatal. Jo he triat una cronologia diferent i segueixo aquells autors que plantegen que és important que quan s'estudien els moviments socials es segueixi una cronologia apropiada i feta d'hoc en aquest moviment. I és per això que començo l'any 74, quan es comencen a evidenciar la presència de vocalies de dones en el territori, i acabaré cap a finals dels anys 80, cap al 90, per fer una xifra rodona, quan aquest moviment s'institucionalitza i canvia d'una manera important el seu caràcter. Aquest element del
Hi ha una qüestió, també ara apuntava el Joan, una qüestió important. Ara comencen a haver-hi tesis que parlen del moviment veïnal, però tant el moviment veïnal com el moviment feminista en el seu conjunt han sigut dos moviments molt invisibilitzats. Només és recent les tesis d'Ivan Bordetes o de Marc Andreu, entre d'altres, que comencen ara a aprofundir en aquests moviments. I malgrat tot, les persones que estem aquí sabem de la gran importància, de la gran rellevància que van tenir els moviments socials al llarg de la transició i que aquest moviment veïnal va ser un dels més importants, no només a escala del nostre país, sinó a nivell europeu després de la Segona Guerra Mundial. Per tant, entenc que aquest és un oblit que ha estat interessat perquè d'alguna manera ha anat abonant tot un relat canònic sobre la transició vista com el resultat d'unes èlits il·lustrades i no recollint totes les aportacions i la pressió que es va fer des de la base. Jo, aquella frase que recordareu de que Franco va morir al llit però el franquisme va morir al carrer, ara fa de mal recordar perquè això de que el franquisme va morir doncs sembla que hi ha molta gent interessada en fer veure que no és així, no? Però que d'alguna manera va ser un moment d'una gran mobilització social a tots els nivells. També és veritat que va ser un moment de grans conflictes, de molta violència i que la transició, lluny d'aquesta imatge idíl·lica de la transició pacífica, va comportar moltíssimes morts. Però dintre d'aquest element, aquí teniu un quadre en el que hi ha, per una banda, les vocalies de dones, com a nom genèric, però veurem que hi ha més denominacions aquí dintre. Les vocalies de dones, per una banda, el moviment veïnal, per una altra, i el moviment feminista. I quan deia que estaven en la intersecció, que estaven en aquesta frontisa, aquestes relacions no van ser exemptes de molta problemàtica, no van ser relacions fàcils. I això també ho veiem plasmat en com s'ha dut a terme, doncs, a l'oblit, més que a la memòria, podríem parlar de l'oblit del que les vocalies de dones i els grups de dones als barris han estat objecte. Si bé tant el moviment feminista com el moviment veïnal podem dir que han sigut objecte d'aquesta invisibilitat, les vocalies de dones l'han viscut d'una manera molt especial. I molt especial perquè no han sortit en els llibres d'història. Per exemple, quan s'ha fet la història de Santa Coloma, s'ha fet la història del moviment popular, però no surt la història de les vocalies de les associacions de dones. Però és que fa dos dies una de les persones que estava fent ara una tasca de recuperació de memòria històrica de Santa Coloma estava revisant els exemplars de Grama, que sabeu que era una revista emblemàtica, i diu que només hi ha petites notes d'un moviment que, per donar-vos una idea, l'associació de veïns, de dones de Singuerlín, només aquesta associació, tenia 300 dones associades cap a l'any 76-77. El Casal de la Dona en tenia 100 dones associades que pagaven una quota. I estem parlant d'un període immediat en el tardofranquisme, immediat després de la mort de Franco, en el qual pràcticament aquestes associacions estaven en una situació de clandestinitat o de semiclandestinitat, no? Aleshores, per una altra banda, quan els propis partits d'esquerres han oblidat aquesta experiència i el moviment veïnal, quan ha construït la seva història, moltes vegades també ha oblidat això. Ha oblidat la presència i la importància que van tenir. Va ser d'aquest oblit que va néixer la idea d'aquesta recerca i que es va convertir en una tesi doctoral que va ser dirigida per la doctora Verena Stolke i per el doctor Félix Vázquez.
Entenc que és una mica el nostre deure recuperar aquestes experiències i tornar-les a posar a la llum, no per fer un exercici de nostàlgia, sinó per activar i tornar a, com una forma d'acció social i política, perquè avui recordar la importància del que vàrem fer, com veurem al final, ens porta a veure la importància d'aquesta acció social, política, col·lectiva, de les persones que aleshores van construir materialment amb les seves mans aquells barris, aquelles barriades on no hi havia ni equipaments ni serveis, ni pràcticament asfaltat, enllumenat, etc., però que avui en dia seguim necessitant d'aquesta acció col·lectiva, no? Dit això, aquest va ser un moviment que va tenir un gran impacte tant a nivell quantitatiu com a nivell qualitatiu. Penseu que cap als anys 77-78, pràcticament a cada barri de Barcelona i a cada un dels barris del cinturó industrial de la ciutat hi havia algun grup de dones de base territorial. Jo he decidit agrupar-los com a grups de dones de base territorial que comprenien les vocalies de dones que formaven part de les associacions de veïns, per una banda, però també hi havia hagut dones que havien optat per fer grups de dones, casals de la dona o associacions. I, per una banda, deia, tenien una importància quantitativa difícil avui de mencionar, de saber quina era, de documentar, però si estem pensant en nuclis que tenien 8-10 dones en alguns barris i que en alguns altres, on sí que havien fet un sistema de sòcies, doncs havien arribat a tenir aquestes xifres, podem entendre que va ser realment quantitativament molt estès i molt important. Però a més, hi ha un altre element que també ho és, no? Que és aquesta capilaritat. A diferència de com es va desenvolupar el feminisme en altres països, on va ser molt vinculat a sectors de l'acadèmia, a nuclis intel·lectuals, aquí aquest element de capilaritat va fer que els grans debats del feminisme dels anys 80 arribessin als sectors populars, arribessin a cada barri i d'alguna manera un dels mèrits d'aquestes dones va ser el portar l'agenda del feminisme a tots els barris i fer aquesta gran extensió. Jo crec que encara no hem avaluat prou quin ha estat l'impacte en les nostres maneres de ser com a societat, però el que sí que està clar és que l'estat del benestar minsa, retallat, que nosaltres hem tingut, no seria el mateix sense la lluita d'aquestes dones, no només dintre de les vocalies, sinó en el conjunt del moviment veïnal. Volia parlar-vos avui de tres elements. Per una banda, quins són els antecedents d'aquest moviment, com es gesta, d'on surt. Per una altra banda, quina és l'agenda del feminisme que elles porten a nivell dels barris. I finalment, un apunt sobre la memòria, no? Els antecedents per les dones hem estat sempre presents a les lluites urbanes, no? En els grans motins, aldarulls urbans per la qualitat de vida, per el preu dels aliments, etc. Les dones van ser molt presents del segle XVII al segle XX d'una manera important en els motins del pa, per exemple. Aquí tenim en aquest barri un centre social dedicat a la Josepa Vilaret, la negreta, que va ser ajusticiada, penjada, l'any 1789
perquè va participar en un d'aquests aldarulls per l'increment del preu del pa. Tots sabem, totes sabem, la setmana tràgica, el paper de les dones en contra de la guerra, etc. No? Però l'antecedent més immediat d'aquest moviment de dones l'hem de buscar en el moviment democràtic de dones, el Movimiento Democrático de Mujeres. Té a veure també amb la figura de la dona de pres. Durant tota la postguerra, ja sabeu, hi ha una repressió important, les presons s'omplen de militants, homes i dones, que de les organitzacions d'esquerres, i aleshores, sobretot ja cap als anys 50-60, es comencen a organitzar d'una forma molt important, i el PC de forma important, PC i PSUC, fan unes crides a que les dones, sobretot, formin part d'aquest moviment de solidaritat amb els presos i les preses. En un moment de gran misèria a tot arreu, a la presó, tenir un referent extern, algú que portés aliments, que portés vestit i tal, podia ser la diferència entre la vida o la mort, senzillament, així de dur. Aleshores, front del model que va popularitzar Teresa Pàmies amb el seu llibre Dona de pres, que era un model humanista de dones que atenien els seus marits, els seus companys, sembla que aquest és un element, com ha posat de relleu, per exemple, la Juliana Di Febo, que va tenir una connotació molt més àmplia. No es tractava, primer, no eren només dones que tenien el seu company pres, sinó que també hi havia moltes dones que es solidaritzaven d'una manera genèrica amb els presos, per una banda, i després aquestes dones feien una funció que va ser cabdal de portar informació entre el dins i el fora de la presó. I en casos com el cas emblemàtic de la Tomasa Cuevas, van ser persones claus per la reconstrucció de l'estructura organitzativa del PC, la dona que es va passar anys anant per tota la geografia, recollint testimonis d'altres dones i, a més, recuperant, recosint aquesta estructura. Bé, doncs, en els anys 60, quan el Partit Comunista té la seva política de lluita de masses i d'acumulació de forces contra el franquisme, opten per treballar amb les dones. Tenien una perspectiva, diríem, de les dones com a unes mestresses de casa que vivien aïllades en els seus domicilis, i això serà una constant que les dones aniran repetint i repetint. Hem de treure les dones del seu aïllament, hem de treure les dones, fer-les sortir de casa i contactar amb altres dones. Hi ha un moment clau que, tant per al moviment veïnal com per altres moviments, com en aquest cas, que és el 64. El 1964 el règim treu la llei d'associacions, fan les associacions de cabezas de família, les associacions de mestresses de casa, propugnades i dintre del paraigües del règim, però que diverses entitats, grups que ja estaven prèviament organitzats, fan servir. Per exemple, el moviment veïnal, que ja estava prèviament organitzat com a comissions de barri que volien mimetitzar les comissions obreres, que també estaven naixent en aquell moment, doncs aprofiten i en alguns barris organitzen les associacions de cabezas de família, que en realitat és una manera... Bé, doncs en aquí hi ha alguna cosa similar. El moviment democràtic de dones també entra a les associacions de mestresses de casa i també va a entrar dintre del moviment veïnal. I propugnen dos models. Un model
Com veieu aquí, això és una octaveta que no està molt ben fatxada, però que sabem que és dels anys 70, de Santa Coloma. Aleshores, per una banda, propugnen crear les associacions de veïns, vocalies de dones per la carestia de la vida, per l'encariment de la vida, i molt centrades en fer activitats que ajudin a les dones, per exemple, en l'educació dels fills, que plantegin tots aquests elements, no? Molt vinculats a la tasca habitual, a la tasca de cures que es pretenia que fessin les dones i molt amb la idea de no espantar-les. Però a Catalunya en concret, el moviment democràtic de dones que comença, sorgeixen aquí en una assemblea a l'Església de Sant Medir l'any 65, dura molt poc, dura 4 anys. I la majoria de les dones del PSUC, joves militants del PSUC i de Bandera Roja, que tenim algunes a la sala que ens poden explicar en primera persona les seves experiències, s'inclinen més per unes vocalies de dones que siguin realment de defensa dels drets de les dones. Aleshores, per una banda, tenim aquests elements com a elements d'antecedents. Per una altra banda, les dones formaven part de les associacions de veïns i no només en formaven part, sinó que moltes vegades, i sobretot les primeres lluites que es fan en els barris, a les barriades de migració, són per temes molt bàsics, per l'asfaltat, per el clavegueram, per l'enllumenat, per el mercat, per una font pública, per les escoles, per els ambulatoris. I en aquestes dones, en aquestes lluites, les dones són les que estan en primera línia. Això, alguns autors plantegen que té a veure amb dues qüestions. Per una banda, són les que estan més arrelades al barri, no? Però també perquè entre els partits d'esquerra hi ha una valoració diferent de la lluita obrera, que és la lluita important, l'avantguarda és el moviment obrer, i el moviment popular, que és com es coneix el moviment de barris. Aleshores, els líders sindicals que durant el dia estan a la fàbrica han de ser preservats de les accions més exposades, que són les accions al carrer. Per això en aquella època trobem que són les dones i nens i nenes les que tallen els semàfors, les que tallen el trànsit, les que surten, les que encapçalen aquestes lluites. Això, després de les associacions veïnals, no es transformava en una presència igual a nivell organitzatiu. És a dir, dintre de l'estructura de les associacions hi ha algunes dones que ho expliquen d'una manera molt gràfica. Nosaltres anàvem a tallar el trànsit al matí o al migdia o a la tarda i després anàvem a casa a fer el sopar i a banyar els nens, mentre els nostres marits venien de la fàbrica, anaven a l'assemblea i decidien el que havíem de fer l'endemà. Val? Doncs les dones a les associacions veïnals van tenir sempre una presència important, van ocupar llocs dintre de les juntes, però sempre des de la perspectiva de dones com a secretàries, dones com a tresoreres, molt poques vegades com a representants. Tot i així, cal dir que hi van haver-hi dones presidentes d'entitats veïnals molt importants en un moment en què en altres entitats, pensem Òmnium Cultural, per dir alguna, i altres, no hi havia dones presidentes. Recordem la Maria Àngels Ribas, la Trini Capdevila, la Custòdia Moreno, que van ser dones que ja en aquell moment van ser presidentes de les seves entitats veïnals. Val? Però és veritat que el paper de les dones, fins i tot avui en dia, entrevistant a un home que va ser president de la seva entitat al llarg de 30 anys, li vaig preguntar per la vocalia de dones. Jo havia entrevistat 3 dones d'aquella vocalia.
I aquest senyor em va contestar que no hi havia hagut vocalia de dones. Dic, però si fulaneta... No, no, aquestes dones hi eren, sí, en la lluita de l'escola, la d'escola de Bressol, però també van demanar un centre de plàning. Si en la teva localitat el primer centre de plàning va ser el teu barri gràcies a la lluita d'aquestes dones. No, no, doncs no se'n recordava. I li vaig preguntar també què creus que han aportat les dones a la teva entitat veïnal, al moviment veïnal. I després de pensar-s'ho molt em va contestar, doncs eren les que feien la xocolata a les festes. Val? Bé, com veieu, aquesta recerca era absolutament necessària. A vosaltres no cal que us recordi quina era la situació que vivien les dones en els anys 70. Era un moment en què les dones eren considerades com a menors d'edat. Si volíem inscriure's a la universitat, firmar un contracte de treball, obrir un compte al banc, tenir passaport, fer el carnet de conduir, etc., havíem de tenir el permís del pare o del marit. I així un llarg, etcètera, que després veurem una mica quan en parlem de l'agenda feminista de l'època. Us deia que l'impuls inicial parteix del PC i del PSUC, en aquest cas, d'organitzar aquestes vocalies, generen un moviment molt important que diríem que aprofita, com el conjunt del moviment feminista, que el 1975 Nacions Unides declara l'any internacional de les dones, de la dona. I aleshores, a partir d'aquí, hi ha assemblees, hi ha reunions, es comença a generar tot un seguit de nuclis de debat, de discussió, que en el nostre cas acaba el maig del 76 amb les Jornades Catalanes de la Dona. És en allà on es defineix la que serà l'agenda política del feminisme de la transició, les reivindicacions que després es duran a terme. Les vocalies de dones, una de les qüestions que dintre del que deia abans de com es vinculen les vocalies amb el moviment veïnal i amb el moviment feminista, doncs un dels elements importants des del meu punt de vista és com s'impregnen d'algunes característiques del moviment veïnal i que d'alguna forma també hi ha hagut prèviament tot un aprenentatge. Jo abans parlava de les dones de pres, aquestes dones que s'han integrat a les associacions veïnals, quan han estat a la porta de les presons, també han generat una xarxa amb altres dones i han generat un primer aprenentatge polític. Elles fan els contactes amb els advocats i advocades, escriuen demandes, peticions, les porten a les autoritats i negocien amb autoritats, i aquí hi ha un primer element d'aprenentatge polític que després traslladaran tant a les associacions veïnals com a les pròpies vocalies. Hi ha un element que Vicente Pérez Quintana planteja com característic del moviment veïnal i que jo crec que també es pot plantejar dintre d'aquest moviment de dones als barris. Per una banda, ell parla de que el moviment veïnal té com a, de l'Estat espanyol té com a característica la seva multidimensionalitat, tant pel que fa a les reivindicacions, qualsevol cosa que succeeix a la ciutat és assumida, no és un moviment monogràfic que només s'ocupa d'habitatge o d'urbanisme, sinó que totes les problemàtiques que es donen a la ciutat són assumides, per tant, multidimensionalitat pel que fa a les reivindicacions.
als centres d'atenció, no?, del moviment, i també a les formes de lluita. El moviment veïnal ha utilitzat una gran gamma de formes de lluita que van des de la recollida de signatures, talls de trànsit, accions directes com les ocupacions. Ara fa pocs dies hem celebrat l'aniversari de l'ocupació de la planta asfàltica, que després ha donat lloc a l'Ateneu Popular de Nou Barris, el segrest d'autobusos. Hi ha una gamma d'accions molt àmplia, i és en aquest context que les dones de les vocalies es van formant. I l'altra característica que jo crec que també tenen pròpia del moviment veïnal és el que Marc Andreu denomina la capacitat de donar a les reivindicacions territorials una dimensió política. També com una altra de les característiques que Marc Andreu atribueix en el seu estudi a la Federació d'Associacions de Veïns i Veïnes de Barcelona, però que jo crec que pot ser exportable a més experiències. Pel que fa a les aportacions al moviment feminista, les vocalies de dones van fer una aportació important. Eren les que estaven a peu de carrer, les que contactaven amb la realitat quotidiana de les dones. Ara bé, no van ser molt ben enteses pel propi moviment feminista. El fet de que aquestes dones s'ocupessin tant d'aquesta agenda del feminisme que teniu aquí com de demanar l'escola bressol, de demanar menjadors populars, de demanar escoles o d'implicar-se en altres reivindicacions veïnals dels seus barris, va ser entès moltes vegades pel moviment com que no eren tan feministes. Hi va haver-hi alguns articles, alguns estudis que plantejaven que parlaven de, qüestionaven, vaja, aquest feminisme de les vocalies, perquè es considerava que eren reformistes, que el que pretenien era posar a les dones en millors condicions per poder fer la tasca de cura, de domesticitat, que tenien assignades. I no tenien present que per les dones dels barris tenir accés a una escola bressol era clau per poder alliberar temps per dedicar a buscar una feina, a formar-se o a l'activisme. Per tant, aquí hi havia un biaix de classe. Aquestes feministes que van considerar com menys feministes o protofeministes les vocalies eren dones de classe mitja que compraven aquests serveis en el mercat, que contractaven cangurs o que buscaven escoles bressol privades. Molt ràpidament faré un repàs d'aquests elements de l'agenda, que són per donar una idea de com, quan parlava abans de la capilaritat, és com aquesta agenda va a arribar a cadascun dels barris, i a cadascun dels barris es va treballar en aquesta línia. No? L'amnistia per la dona és una de les primeres. Recordeu el lema de l'Assemblea de Catalunya: llibertat, amnistia, estatut d'autonomia. Però aquí no es tenia present l'amnistia que es demanava era de presos polítics. I en canvi no es tenia present que a les presons hi havia moltes dones que estaven a la presó per delictes propis de la dona, segons la Llei de Perillositat i Rehabilitació Social, que s'havia promulgat a l'any 70, que substituïa la Llei de la República de Vagos y Maleantes. En aquell moment, a l'avortament, a l'ús d'anticonceptius, a l'amistançament, és a dir, viure amb una persona amb qui no estaves casat o casada, o l'adulteri, eren delictes. I l'any 77, un 45,54% de les dones que estaven a la presó ho estaven per aquests delictes. Per tant, per al moviment feminista va ser fonamental fer una campanya d'amnistia per la dona i denunciar les condicions de les presons de dones, que eren molt més dures que les d'homes, perquè estaven sota el control d'una pseudoordre religiosa
religiosa que es deia les cruzades evangèliques de Cristo Rei, que eren especialment dures, per dir-ho d'alguna manera. Un altre va ser els canvis en el dret de família franquista, la campanya del jo també sóc adúltera, que parteix d'un cas emblemàtic que va ser el de Maria Àngeles Muñoz i que va donar lloc a tota una campanya de denúncia sobre el tema de l'adulteri. L'adulteri era delicte si el cometia la dona, l'home no. No a menys que portés l'amant a casa. Si no era així, els homes no anaven a la presó per adulteri. I considerar l'adulteri delicte permetia als homes, per exemple, un home, com en el cas de la Maria Àngels, si no recordo malament, el seu exmarit l'havia deixada 3 anys abans, havia desaparegut, ella havia tingut una criatura amb aquest home i després va tenir una segona filla 3 anys més tard amb una nova parella. Aleshores va aparèixer el primer marit i pretenia treure-li la custòdia de la filla primera acusant-la d'adulteri. Això va generar campanyes importants, va ser, en aquest cas era Sant Adrià del Besòs, però hi va haver-hi manifestacions, hi va haver-hi una campanya molt important. El 77, amb els pactes de la Moncloa, va ser quan es va despenalitzar tant l'adulteri com l'amistançament i els anticonceptius, tot i que la pàtria potestat compartida no va arribar fins a l'any 81. I ho dic per situar també en quin context estàvem. El divorci, que va ser també una gran campanya que el moviment feminista comença a l'any 79 i que les dones dels barris fan manifestacions, fan tot un seguit de mobilitzacions en defensa del dret al divorci, xerrades, debats, etc. I s'aprova el divorci amb limitacions. El moviment feminista demana una llei de divorci molt oberta que permeti divorciar-se a demanda de qualsevol dels cònjuges sense entrar en qüestions de culpabilitat i, en canvi, la llei preveu un divorci per etapes, amb unes etapes de prova i que, a més, hi hagin una sèrie de causes per al divorci. Després hi ha el tema de cap agressió sense resposta. És un moment en què hi ha una gran quantitat de violacions, surten a nivell públic, hi ha uns famosos articles d'interviu, no?, sobre el tema de l'avortament i hi ha una gran tolerància social sobre això. Ja perquè us en feu una idea, hi havia una revista que probablement recordareu algunes persones que es deia Hermano Lobo i un dels dibuixants, impulsor o director de la revista era Chumi Chúmez, que era José María González Castillo, i amb unes declaracions al diari El Correo Catalán del 2 de febrer del 78 deia: "Me parece bien cuando yo me entero de que alguien ha violado a una niña de 14 años. Siento envidia, la verdad. Sé que estas declaraciones pueden sentar mal, pero digo lo que pienso. Y el que diga que no le parece bien esto de las violaciones está negando la verdad a lo que en realidad cree y piensa. Yo, las violaciones me parece bien de los 8 años a los 14. Es va atrevir a dir això, eh? Clar que, pensant que fa pocs dies una discoteca de Cornellà volia anunciar-se dient ben que aquí viene la manada, pues, també tampoc... Però en aquell moment hi va haver-hi una forta campanya en contra de les agressions. Va haver-hi la campanya del Fem Nostra la Nit, que les dones sortien en grup de nit per reivindicar un temps i un espai al carrer i la nit el dret de caminar sense sentir-se amenaçades. I això també va portar a l'autodefensa feminista i amb dos aspectes. Per una banda, un dels lemes que més impacte va tenir a nivell de la consciència feminista va ser que jo personal és polític. I
Per tant, allò que s'havia conceptualitzat com a problemes íntims o que es resolien a casa van passar cap al carrer. Les dones que eren agredides pels seus marits anaven a les vocalies, demanaven ajut i les vocalies intervenien. Dones que eren assetjades a la feina demanaven ajuda i es feien accions, accions del que ara coneixem com escratxes, és a dir, anaven a la porta d'aquell comerç o a la porta d'aquella casa on aquest senyor, o acompanyaven a la dona a casa seva a recollir les seves pertinences, etc. I es denunciava públicament, doncs, per exemple, que aquella persona, aquell propietari d'aquell comerç estava assetjant sexualment a les seves empleades. Però també l'autodefensa va ser material, concreta. Es van organitzar en els barris molts grups, molts cursos d'autodefensa, per tal de donar seguretat a les dones. El tema dels drets laborals també va ser, no va ser un element central, però sí que va anar apareixent amb debats, amb xerrades que s'organitzaven. Hi havia molta col·laboració amb les naixents aleshores secretaries de la dona de Comissions Obreres, per exemple. Però d'alguna manera no va ser un dels eixos centrals dels barris. Probablement en part perquè les dones dels barris van treballar i van treballar moltíssim, però treballaven molt en l'economia submergida. Treballaven netejant cases, treballaven tenint gent a casa, tenint hostes, no? Tenint allò que es deia de viure a dispensa. També treballaven a les fàbriques, però també treballaven, per exemple, cosint a casa per fàbriques amb aquest tipus de feines invisibles i, d'alguna manera, aquest no va ser un dels temes més presents, tot i que anava sortint en xerrades, butlletins, etc. A l'accés a l'educació, les aules de les dones, l'alfabetització, penseu que la vocalia de dones va fer, l'Associació de Dones de Singuerlín a Santa Coloma va fer una enquesta en què sortien més de 8.000 dones que eren analfabetes. Per tant, l'alfabetització de les dones va ser una cosa importantíssima. El tema de crear aules de les dones, que moltes vegades eren un planter des d'on sortien dones que s'integraven després a la pròpia vocalia. L'antimilitarisme. Les dones es van implicar amb tota la campanya anti-OTAN. Més tard van sortir grups que van treballar específicament el tema de l'antimilitarisme i també amb la solidaritat internacional. Trobem a les vocalies calendaris, enganxines, amb solidaritat, projectes de solidaritat, agermanaments amb Nicaragua, en Cuba, etc. Però un dels elements centrals amb tot el feminisme en l'Estat i en aquí i en el cas de les vocalies va ser el tema de la sexualitat i del dret al propi cos. Aquest va ser un element absolutament central. Les dones a les vocalies, des de molt a l'inici, van començar a fer xerrades sobre anticoncepció. Ja molt abans de l'any 77, molt abans de la despenalització dels anticonceptius, ja estaven organitzant aquestes xerrades. Xerrades a les que igual anaven 300 persones, vull dir que es feien a les esglésies i hi havia 300 persones que acudien en aquestes xerrades. Cursos, fulletons, divulgatius. En aquell moment no hi havia educació sexual a les escoles, no hi havia cap mena de material sobre sexualitat i moltes dones es veien abocades a un avortament clandestí i aquests van ser elements centrals. El primer centre de planificació familiar que s'organitza a l'Estat espanyol es crea al Prat.
i el creen dues activistes de l'Associació de Veïns del Prat, de la vocalia de Salut, ni tan sols era vocalia de dones, que eren la Maruja Pelegrín i la Carmina Balaguer. Aquestes dones, amb el suport de joves ginecòlegs, sobretot de l'equip de Conill en el clínic, van començar a fer atenció directa a les dones. I això també va passar en altres barris i en altres zones de la ciutat. Per tant, van ser impulsores dels centres, després es van generar doncs, tota la demanda a partir de l'any 79, nous, els primers ajuntaments democràtics, la demanda en els ajuntaments de la creació de centres de planning, que primer són assumits pels ajuntaments i després passen a ser assumits per la Seguretat Social. Aquest element, junt amb la lluita pel dret a l'avortament, des del meu punt de vista, han de tenir una apreciació molt especial. La lluita pel dret a l'avortament, les dones la duen a dos nivells. El moviment feminista en el seu conjunt fa una campanya en defensa del dret a l'avortament. Aquí tenim una manifestació de Cornellà pel divorci i per l'avortament a Sant Ildefons i aquí tenim la Comissió pel dret a l'avortament que organitza el 8 de maig que té també forma part d'aquesta campanya general política per al dret a l'avortament. Però és que, a més, el grup d'AIA, que era un grup de dones per l'anticoncepció i l'autoconeixement, que eren dones que treballaven, s'havien especialitzat en assessorar altres grups de dones, i les pròpies vocalies feien un element que eren les permanències de l'avortament, que es deia, que eren rebien dones que havien d'anar a avortar i les ajudaven a anar a avortar si tenien passaport a Londres o a Amsterdam i si no el tenien a Perpinyà, que es podia anar amb el carnet d'identitat. Ajudaven, explicaven què havien de fer, com s'havien de preparar prèviament i els hi donaven també suport emocional. Però és que estem parlant de l'atenció cada setmana a grups de 40-60 dones i en un moment en què l'avortament era il·legal. Per tant, tant la implementació dels debats i dels assessoraments sobre l'anticoncepció com aquestes formes d'assessorament obert a les dones, jo entenc que les hem de considerar com unes experiències de desobediència civil que no estan mai sobre la taula. Quan nosaltres parlem de desobediència civil, tenim molt clar que hi ha el gran moviment d'insubmisos al servei militar, que és molt important quantitativament i qualitativament, però aquí tenim un moviment generat per dones, fonamentalment les dones dels sectors populars, que porten endavant una desobediència clara, que conclou l'any 85, quan ja està es legalitza la primera llei de l'avortament i que en no estar d'acord amb aquella llei, el que fan el moviment feminista és a les jornades de feministes que es van fer a la Vall d'Hebron fer dos avortaments i fer públic que s'havien fet com una forma, com un repte, com una forma de desobediència. Aleshores, hi ha més elements, però em sembla que no voldria acaparar tot el temps, però entenc que poder al llarg del debat podran anar sortint, però res, us dono la paraula. Bé, doncs resulta que m'haurà de substituir l'Elisenda pel debat, perquè resulta que hi havia una altra cosa que havíem de combinar com sigui i jo hauré de marxar i l'Elisenda s'hi posarà. Jo agraeixo moltíssim
la conferència i he de dir una cosa, és que això no quedarà aquí. O sigui, seguirem amb el tema, perquè realment en obrir aquesta línia, en obrir aquesta perspectiva històrica, que és el que ens feia falta perquè som un museu d'història, jo crec que a partir d'ara doncs, hem d'encetar coses i doncs, us convido, i et convido també, doncs, a que alguna altra cosa n'ha de sortir. I com que, a més, la sessió qui va tenir doncs, allò, diu, escolta'm tu, diu, fem-la ja pel febrer, ara va ser la llegenda, crec que també és un reconeixement que doncs, faci ella. Eh? A més, avui és Santa Àgata, efectivament, eh? Dins de la pluralitat que hi ha en aquesta casa, avui hem tingut a baix la celebració de Santa Àgata a la capella, efectivament, efectivament. Gràcies i perdoneu, eh? Però, noi, aquesta casa s'ha de fer com se pot anar a la pràctica. Molt bé, doncs, hola. Comencem el torn de preguntes, si voleu fer-li alguna pregunta a l'Eva. Més que preguntes, amb el públic que tenim, jo crec que no són preguntes, són molt més que preguntes el que poden fer. Sí, o aportacions, si teniu alguna aportació o alguna contribució. La Verena. A la Verena? Sí. Me ha encantado oír esta presentación. Ya me había olvidado de una serie de cuestiones y pienso que John Roca enfatizó mucho la dimensión histórica, pero desde una perspectiva de historiador, es decir, la perspectiva histórica sugiriendo de alguna manera que lo importante era haber descubierto documentos. Y no es esta la cuestión fundamental en tu investigación, sino una característica de la investigación antropológica que me parece fundamental de señalar y que consiste en que requiere mucha paciencia, mucho estilo de comunicación, etcétera, de hablar con la gente. Y es esto lo que haces, hecho. Yo me acuerdo de las mujeres de Singerlin, que es una historia particularmente notable, de un movimiento extremadamente vital e inspirado. Tú hablaste con un montón de gente y a mí me gustaría que explicaras un poco justamente cómo se hace lo que se llama en antropología esto, trabajo de campo, que no es trabajar con azadas ni nada de esto, sino tener la habilidad de acercarte a personas y hacer preguntas relevantes pero sin ser indiscreta y saber escuchar, ¿no? Hay una cuestión en lo que bueno, creo que para mí es casi una pregunta de examen, Verena, esto, ¿eh? Pero yo creo que hay una cuestión en una investigación así. Yo en la tesis decía que es una investigación de final de la vida, pero no desde un punto de vista dramático, sino que cuando se emprende una investigación muy pasados los 50, y además con una cierta componente autobiográfica, porque yo formé parte de este movimiento, está claro que la perspectiva es diferente. Y todo eso cuenta. Cuenta cuando se habla con Ana, cuenta porque al final tenemos un código compartido, un lenguaje común y un respeto mutuo, diríamos, ¿no? Estamos hablando de experiencias que nos han marcado también a nivel personal. Hay un elemento que es clave en todas las mujeres con las que yo hablé, a las que entrevisté, para ellas esa experiencia que hicieron cuando eran muy jóvenes les marcó la vida, les cambió la vida de una manera importante, ¿no? Claro, Singerlin es un caso muy emblemático, porque en Singerlin hay unas mujeres que vienen de zonas rurales de Andalucía, siendo muy jóvenes, con 14, 15, 16 años, que vienen de haber estado en cortijos cuidando animales,
que no han sido alfabetizadas prácticamente, porque por allí pasaba un maestro de vez en cuando, que los reunía, les enseñaba cuatro cosas, se iba y volvía al cabo de meses, y llegan con una necesidad de aprender, de impregnarse, de conocer, tremenda. Y desde la perspectiva, si nos situamos en Singuerlín, Singuerlín son unas casas construidas de cualquier manera, rápidamente, en una zona rural donde están rodeadas de viñas y donde hay un cura joven, lo que entonces se llamaban los curas obreros, que se dedica a recoger a los jóvenes en un centro de la parroquia y empieza a enseñarles, a explicarles, y allí se alfabetizan y allí empiezan una formación personal, política, etcétera. Pero el paso por las organizaciones de mujeres territoriales, por las vocalías, por los grupos de mujeres, hace que a estas mujeres les cambie totalmente su proceso de subjetivación, de convertirse en personas, ¿no? Y de repente tienen una capacidad y un anhelo de hacer, de que en algún momento en la tesis yo ponía activistas multitarea, porque en aquellos momentos hicieron una evolución personal tremenda. De repente se les abría un mundo, empezaban a formarse, eran las primeras de sus familias que iban a la universidad muchas veces, las primeras que tenían una formación, unos estudios, y lo hacían mientras tenían criaturas pequeñas, trabajaban en trabajos precarios y además iban a estudiar como podían, ¿no? Les cambió la concepción de su propio cuerpo, de su sexualidad, y en ese cambio hubo también, dejaron muchas cosas por el camino, hubo muchos conflictos, se rompieron parejas, se generaron redes de afecto, de solidaridad entre estas mujeres que duran hasta el día de hoy. Hoy las mujeres de Singuerlín siguen siendo amigas, ¿no? Siguen compartiendo cosas, ¿no? Para que eso emerja, yo creo que por una parte hay que estar muy abierto a lo que la otra persona te quiere y te quiere transmitirte, ¿no? Y también adoptar una posición muy ingenua, ¿no? Porque claro, cuando tú has pasado por ahí y hay cosas que tú llevas en tu mochila, ¿no? Entonces se trata de quitarte la tuya, dejarla aparte y permitir que el diálogo fluya, ¿no? Y recuperar. Hay personas también a nivel documental, el trabajo que hizo Alicia Ruzafa de recopilación, de conservación de documentos, es magnífico, y ella tiene un archivo sobre el cual vamos a trabajar próximamente, pero que realmente es fabuloso y es algo que lo hizo ella con su esfuerzo. Pero también es verdad, y concuerdo porque lo he vivido con Joan, en lo que decía, muchas entidades, el archivo, por ejemplo, en el caso de la FAP, el archivo estaba en un lugar que se inundó, que había tanta humedad que se inundó y la mayoría de cosas se perdieron, lo cual habla también del valor que se le daba al archivo como tal, ¿no? Por lo tanto, aquí hay, y creo que sí, que hay un montón de elementos para seguir investigando en estas líneas, ¿no? Pero el propio trabajo de memoria es que la mayoría, muchas de las mujeres a las que yo he entrevistado siguen activas, siguen en el activismo, por una parte, y que muchas de ellas están haciendo trabajos de recuperación de la memoria. Y cuando lo hacen con la idea
de que hay un legado que hay que transmitir a las mujeres jóvenes, porque las mujeres jóvenes tienen la idea de que ya estamos en la igualdad, de que se ha conseguido todo y eso no es cierto, y entonces hay que generar una alerta en las mujeres jóvenes. Y la otra idea es que hay que transmitir el valor de que la lucha colectiva permite la transformación social, ¿no? Frente a una sociedad de mucho individualismo, estas mujeres reivindican hoy, y por eso pues vuelvo a Singerlin, en el caso de Singerlin, pero que no es el único, cada año van a los institutos, explican la historia, llevan su exposición y intentan hacer ese trabajo de extensión, ¿no? De conectar intergeneracionalmente las luchas feministas, ¿no? M'agrada estar aquí i haver fet l'esforç perquè no vaig poder ser el dia que vas presentar la tesi. I és com una cosa que tinc, que em sap molt de greu. Jo crec, Eva, que has fet una cosa molt important, i que és fer parlar, però sobretot construir, i que el resultat ha estat, jo diria per primer cop, donar una visibilitat al treball de les dones organitzades en el territori, però també desmentir afirmacions que la historiografia oficial feminista ha fet durant anys, com per exemple que les vocalies de dones neixen després de les jornades catalanes de la dona. Clar, és aquella pregunta que jo sempre faig, com hi hauríem estat tants milers de dones si no vinguéssim de les vocalies de dones? Però bueno, això s'ha escrit, s'ha repetit, etc. I per primer cop, diguem-ne, no solament es desmenteix com altres vegades, sinó que es desmenteix amb dades. Efectivament, les vocalies comencen a treballar el 74, 75 i tenen un paper molt important en el desenvolupament i en l'organització del moviment feminista, el moviment de dones. L'altra cosa que també és significativa, no?, de posar de relleu és això que dius, que des d'una visió classista el treball fet per les dones en les vocalies, treball que tenia una doble vessant, com has dit, és el treball, diguem-ne, que té a veure amb la seva vida i com a dona, i el treball que té a veure amb la seva vida en el seu territori, se'ns ha tractat de feministes de segona quan no se'ns ha negat el dret a ser feminista. Jo crec que també tu aportes suficients arguments per desmuntar aquest paradigma, que és absolutament incert. I hi ha un altre element, i amb això acabo, que és el que tu has explicat, no?, això del canvi, és a dir, és la discussió. Aquí l'Assun té molt a veure, per exemple, amb la posta en marxa del Centre de Planificació del Prat, que vull fer una precisió. Estaven a la vocalia de salut, però eren les dones de la vocalia de dones. Que és, en el moment en què una dona surt i s'ajunta amb altres dones per l'autobús, li canvia la vida perquè és capaç de crear unes complicitats que fa que ja no torni a ser la d'abans de sortir de casa, és a dir, el sol fet de sortir de casa i compartir canvia les coses. I això és el que de vegades s'ha menys tingut a sobre del tema aquest de no parlar de tot el... Això que sembla que la desobediència s'hagi inventat darrerament, oi? Doncs no, només volia posar...
Bueno, si vol respondre primer o agafem totes les preguntes. Li pots passar, sisplau? Gràcies. Bueno, jo volia una cosa molt concreta. Bueno, primer felicitar-vos perquè m'ha semblat extraordinari la conferència. I jo venia avui amb un amic de zero, vull dir, no coneixo la teva tesi, ara me la llegiré. Vinc d'altres camps, però últimament m'he posat en una revista del barri i d'alguna manera m'he empenyat en justament treure la tasca de les dones al barri. El barri és Vallebron, Montbau, i m'he trobat amb coses que s'han dit aquí. És a dir, no queda cap, o sigui que la documentació s'ha perdut o s'està perdent, senzillament perquè no hi ha espais per en el mateix barri per guardar-la, i no se li ha donat importància perquè hagués pogut anar a una... M'agradaria saber si s'està fent alguna cosa oficial en aquest tema, perquè em sembla flagrant. I després m'he posat especialment perquè m'he adonat justament del que també s'ha repetit aquí, és a dir, que la tasca de les dones no ha estat en absolut reconeguda en aquest sentit. Ja des de l'any 71, que en el barri es va fer tota una manifestació per la en contra de l'abocador d'escombraries de Collserola, fins després la biblioteca del barri i les escoles del barri també van ser reivindicades per dones, etc, etc. En canvi, no queda absolutament cap rastre d'això. Evidentment, la biblioteca porta un nom d'home i, en fi, etc, etc, etc. Llavors m'he proposat d'alguna manera reivindicar això des de zero. Volia saber si em podies ajudar o coneixes algú que sé que hi havia una vocalia de dones Vall d'Hebron, sé que hi havia un espai de planificació familiar al Carmel, és a dir, i volia saber si tens alguna informació, coneixes algú que em pogués ajudar a és molt concret, Sí, el que hi ha, quan hi ha, ha sigut que dones individuals han portat els seus materials, ja sigui a l'Arxiu de Caladona, ja sigui al Pavelló de la República, perquè hi va haver-hi un arxiu centralitzat, municipal, però es va cremar i aleshores sembla que estava al carrer Camèlies i es va perdre molt material. Però Caladona està fent una recopilació, no? Però el tema és... I sí que hi va haver un espai de planificació al Carmel, i les dones del Carmel van fer un vídeo que van penjar a la xarxa. Jo faig la referència a la tesi, i és la referència on trobar aquest vídeo en què expliquen la seva experiència, no? Aleshores sí que es podria mirar a través d'això, contactar o veure de restablir contacte amb elles, no? Però sí, és veritat, i a més, doncs, darrere de cada equipament que hi ha, darrere de cada reivindicació veïnal, a vegades diem, és que aquesta escola bressol, aquesta... Moltes vegades darrere d'això hi ha 20 anys de lluita, perquè la mitjana per aconseguir un equipament ha sigut això, han sigut de 10, 15, 20 anys de lluita darrere, no? I que moltes dones diuen, jo vaig estar lluitant per una escola bressol, per la meva filla, i he aconseguit portar les meves netes. Però que, i malgrat això, la memòria de les dones pues eren les que feien la xocolata. Val? I tot, hi ha un element que jo crec que s'hauria de fer més recerca sobre quin és el paper de les dones, quin tipus d'activisme és l'activisme pròpiament femení en els barris. Perquè les dones tenen un estil propi de fer activisme, vinculen
els itineraris de l'activisme amb els itineraris de la cura. I això passava abans, però segueix passant ara. En el meu barri, jo soc de la Barceloneta, per exemple, les dones han tingut en la recuperació del moviment veïnal un paper capdalt, des de l'Emília Llorca, que va morir, fins a les dones que ara són, hi ha homes, però ara moltes associacions veïnals s'estan regenerant gràcies al paper de les dones. No sé si a nivell de tota Catalunya també passa, però a nivell de Barcelona és bastant així. I aleshores les dones tenen una manera de moure's i d'arrelar-se i de generar confiances diferents en el territori. Aleshores la dona ja en aquell moment que era de la semiclandestinitat com ara va amb el cabàs a comprar i porta els fulls per la recollida de signatures o la convocatòria de l'assemblea o els fulletons i quan va al mercat reparteix, demana signatures, quan va després passa pel centre de salut i també allà a la cua parla i comenta i fa això i això fa que tingui un tipus de xarxes i ja en les líders veïnals una autoritat reconeguda en el territori que és molt particular, no? Que la gent pot no estar d'acord però se'ls reconeix un tipus d'autoritat que és diferent i aquest element de vincle entre els itineraris de l'activisme i l'aprofitament dels itineraris, per exemple, una activitat molt comú en els grups de dones era muntar tenderols en el mercat, però clar, aquí era clau que la gent et conegués perquè et veia que eres del barri, que no eres una marciana que apareixia allà, no sé per què. Sí, aquest element de reconeixement, de proximitat, és molt important, no? Una cosa més? Voleu comentar? Sí? Sí? A ver, yo también quería decir que, bueno, a mí sobre todo me parece muy interesante porque significa valorar, revalorizar un tipo de trabajo que han hecho siempre las mujeres, que es el trabajo de cuidado, de sostenimiento de la vida, y que en un momento dado es verdad que estaba absolutamente desvalorizado por las asociaciones de vecinos y por la izquierda. Y cada vez tenemos más claro que es clave, ¿no?, el cuidado de la vida. Y yo creo que en ese aspecto las vocalías de mujeres, con ese tipo de trabajo, como podía ser ocuparse de las cuestiones de salud mínimas, estaban ocupándose realmente de algo fundamental, como es el sostenimiento de la vida humana, sin la cual, de la cual depende todo lo demás, ¿no? Entonces, bueno, quería simplemente pensar que ha sido un punto muy importante también en esta revalorización, trabajo que tú haces. Nada más. Además, siempre ha sido así, ¿no? Yo soy arqueóloga y todas las actividades de mantenimiento, de sostenibilidad de la vida, nos han llevado las mujeres y muchísimos trabajos que no han sido valorados y que han sido fundamentales, ¿no? Desde el nacimiento de la agricultura hasta hoy, ¿no? En el trabajo textil, bueno, un montón de cosas. Pero sí, yo te quería hacer una pregunta también sobre el tema de hoy en día, ¿no? Tot el que és el tema de la immigració i tot això. Què estem fent les dones en els barris per integrar totes aquestes dones que estan venint de fora i que tenen uns problemes socials, sobretot les dones àrabs, no? I tot el tema de la integració. Això és molt interessant en el sentit de les vocalies en els anys 70, 60, 70, bueno, 70, el moviment veïnal dels anys 60, però les vocalies ja en els anys 70, són un lloc de trobada d'aquestes dones d'orígens diversos. I, per tant, permeten, malgrat que hi ha diferències, per exemple, les dones de Molins de Rei, que més actives eren les del centre, com a vocalia de dones,
que eren dones de procedència catalana, i les de la perifèria, que eren dones que venien de l'emigració, doncs, tenien a vegades una relació que podia arribar a ser difícil. Val? Però en molts llocs es va anar portant, es va anar fent aquesta integració a través, doncs, de les aules, de la dona, d'aquests cursos, etc. Avui en dia hi ha experiències com la de Nou Barris Acull, per exemple, que intenta néixer per fer aquest procés, però amb alguna cosa jo crec que ens estem equivocant i molt. I probablement és que són els projectes que jo conec són unidireccionals. És a dir, jo, blanca classe media autòctona, monto un espai perquè tu, dona magrebina, dona nigeriana, dona tal, vinguis. I a més, per tal que vinguis, t'ofereixo algun servei que sé que necessites, justament, d'assessorament tal, d'assessorament de tal cosa, de facilitar-te. Però alhora, això no deixa de ser un element totalment asimètric, no? No hem aconseguit vincular-nos, i sobretot el que no estem aconseguint és veure quines són les iniciatives des d'aquestes mateixes dones. Aleshores, des del meu punt de vista, generem xarxes i espais que són molt clientelars. És què me puedes dar, vengo a tu activitat per a veure què me das. Però després... costa molt fer-les partícips, no? O sigui, més això inclusius. En algun cas, per exemple, en alguna d'aquestes organitzacions havia aparegut, no? Que deien, a veure, quan elles es queixaven, quan vosaltres ens convideu a participar a les vostres activitats, per exemple, un dia de comida intercultural en l'escola, doncs preteneu que portem el cuscús, el no sé què, el tal i el qual, però vosaltres no veniu mai amb una truita de patates o amb una paella. No? Aleshores, el tema, jo crec que no, aquesta qüestió que en aquell moment, clar, la pròpia associació veïnal generava un espai comú, no? Perquè si calia reivindicar un parc o en contra de l'abocador o tal, això interessava tant el que venia de Múrcia com el que havia nascut a la Vall d'Hebró, no? I en canvi, en aquest moment no estem generant cap espai d'aquest estil. Això també ho comentava fa 4 dies amb una persona, en el cas de Santa Coloma, per exemple. La comunitat de dones xineses és una gran desconeguda. Segur que tenen totes les comunitats tenen les seves pròpies estructures i les seves pròpies xarxes i les seves xarxes d'autoajuda i de, bueno, tota aquesta, sabem en algunes comunitats que hi ha aquests sistemes de finançament, existeixen, però estan absolutament al marge i nosaltres no estem elaborant cap estratègia que ens permeti l'apropament clar amb aquests col·lectius, no? Solo una, yo creo que ya es hora de cerrar. Señalar una pregunta fundamental, justamente para este tipo de investigación y de visibilización que tú estás haciendo. ¿Por qué la invisibilidad? Bien. Porque es natural lo que hacemos. Esa es la justificación, ¿no? La racionalización, y pienso que es una dimensión que hay que plantear, sí, como cuestión inicial, fundamental, ¿no? Y preguntar y escuchar a lo que dicen las personas y las mujeres específicamente, no solo como nuestra reacción contra esa invisibilidad, sino cómo piensan que se explica, se justifica esa invisibilidad, ¿no? Una
la razón que tú apuntas es a que de alguna manera es el tema era natural, ¿no? Las mujeres, claro, pues estaban en la vocalía de salud, en la vocalía de tal, porque es una extensión de ese papel de cuidadoras que tienen y, por lo tanto, no es algo extraordinario, ¿no? Pero yo creo que también, como hemos comentado alguna vez, la idea esta que tiene Pamela Radcliffe, a mí me parece que da elementos muy interesantes. Pudimos traer hace 7 años a Pamela, aquí mismo estuvimos debatiendo con ella esto, ¿verdad? Que es, por una parte, cuando las mujeres, el movimiento vecinal es un movimiento, como muchos otros emancipatorios de la época, donde el tema de la igualdad y de una ciudadanía universal es importante, ¿no? Es un movimiento altamente igualitarista. Y en ese movimiento, que las mujeres hagan reivindicaciones propias, aparece como algo que puede distraer de los grandes objetivos. Y en aquel momento recordaréis que era un poco el tema de decir, no, ahora hay que luchar contra el franquismo, hay que luchar por la democracia, lo de las mujeres ya vendrá después, porque esto es una lucha sectorial. Me juego algo a que si hoy vamos a asociaciones de vecinos y preguntamos luchas sectoriales, nos dirán las personas mayores, los jóvenes, las mujeres, y diga, somos un sector que somos más del 50% de la sociedad, pero nos siguen considerando como un sector, porque el patrón es el hombre blanco, clase media, etcétera, para todo, ¿no? Y entonces somos un poco una anomalía. Y por otra parte, decía Pamela Radcliffe también que cuando las mujeres se organizan por su cuenta de forma autónoma, entonces ya pasan a ser etiquetadas con el tema de la diferencia y ya es algo que ya no va conmigo, que es un grupo que defiende unos intereses, entre comillas, corporativos, ¿no? Por lo tanto, por un lado, en organizaciones mixtas o de forma autónoma, acabamos siempre en el paquete de la invisibilidad, ¿no? Y esa atribución de que aquello que hacemos es lo natural. Que un hombre esté en una vocalía de urbanismo no le es connatural a su esencia de ser hombre, por lo tanto, lo podemos reivindicar, valorar y poner en que las mujeres se ocupen de salud y de educación, pues es como hacer el chocolate, es cosa que ya va con ellas, ¿no? Lo ridiculizo, pero un poco va en esa línea, ¿no? Molt bé, doncs, tanquem. Moltes gràcies per venir. Fins la propera. A vosaltres.